Hola a tots i benvinguts en aquest nou Grammar Video. Un vídeo que podreu veure amb exemples en anglès, però amb explicacions en català, perquè us ajudi d'aquesta manera a entendre millor la English Grammar, la gramàtica anglesa. Concretament avui, el vídeo és sobre el present simple. A vegades també se'n diu simple present. El simple present tense, quan el fem servir? Avui en aquest vídeo veurem diferents usos d'aquest temps verbal. We use this tense to talk about habits. Habits vol dir els hàbits, vol dir les rutines, aquelles coses que fem gairebé cada dia, com anar a l'escola, anar en treno, anar a classes d'anglès, a l'acadèmia, per exemple, sortir amb els amics, etc. Per exemple, aquí teniu a l'esquerra el Ben. Si us hi fixeu, a la dreta del Ben hi ha un calendari i cadascun dels dies d'aquest calendari està marcat amb un tic. Això vol dir que al Ben hi ha una cosa que sempre fa cada dia, exactament cada dia del mes. Si us hi fixeu en el dibuix, el que fa és aixecar peses, d'acord? Anem a mirar quina frase ens queda sobre el Ben. Ben lifts weights every day. Every day vol dir cada dia i s'escriu al final de la frase perquè ens diu quan ho fa, d'acord? Lifts és el verb i sempre va després de la persona, en aquest cas, Ben. Anem a mirar un altre cop aquesta frase. Ben lifts weights every day. Com veieu, el verb té una lletra d'un altre color. Això és perquè el Ben és un noi, és ell. Si dius ell, és el mateix que dir Ben. Quan això passa, el verb sempre porta una S, en present simple, en present simple, ok? Per tant, hem de ficar una S i està en un altre color perquè així us en recordeu, d'acord? Vinga, seguim. Aquí tenim la Maggie, també amb un calendari, però què veieu de diferent al calendari? A veure, fixeu-vos un moment. Bueno, el que jo veig diferent és que només tenen un tic els dies que cauen en dilluns i els dies que cauen en dijous. Això vol dir que la Maggie té un habit, té una rutina, però només la fa els dilluns i els dijous. Si us hi fixeu en el dibuix, fixeu-vos, ja s'ha fet de nit, oi? I encara està treballant. Això vol dir que la Maggie treballa tard. Quins dies? Els dilluns i els dijous. Doncs la frase que ens quedaria seria Maggie works late on Mondays and Thursdays. D'acord? Mondays and Thursdays va al final de la frase perquè, igual que l'altre exemple, ens diu quan ho fa. En aquest cas, Mondays and Thursdays, dilluns i dijous. Si ho fes cada dia, us en recordeu quina paraula hi aniria aquí? Every day, d'acord? Maggie works late every Monday and Thursday voldria dir el mateix que aquesta frase d'aquí, d'acord? La Maggie treballa tard cada dilluns i cada dijous. I també teniu el verb amb la S d'un altre color perquè us en recordeu. Works, d'acord? Seguim. Aquest temps verbal hem dit que l'utilitzem per parlar dels hàbits, però també l'utilitzem per parlar de coses que sempre són veritat, que no canvien. We use this tense for things that are always true. True vol dir veritat. Per exemple, mireu, això són pedres, ¿vale? Què és el que sempre és veritat a les pedres? Poden ser grans, poden ser petites, el que sempre és veritat és que són dures, oi? Stones are hard. Aquesta frase vol dir les pedres són dures, és una veritat, és una cosa que no canvia. És com dir que el sol escalfa molt, o que la lluna surt a la nit, o que l'aigua bull a 100 graus, etc. D'acord? Stones are hard i are és el verb en aquest cas que està en simple present. D'acord? Veieu que no porta cap S aquí? Això és perquè stones són pedres i és plural. I quan és plural no es fica una S en el verb. Us en recordeu? Abans us he dit que es fica una S en el verb quan la persona és, per exemple, ell.
és un noi o una noia, d'acord? A part que aquest és un altre verb, és un verb diferent. Vale? Vinga, seguim. Aquí tenim un altre exemple. Una frase ben típica, oi? Una frase que porta un espai i en aquest espai heu de ficar la forma del verb en la forma correcta, d'acord? I sempre apareix el verb entre parèntesis. Això vol dir que si jo aquest verb el poso tal qual, it's be very cold in winter, segurament estarà malament. Vale? Bueno, jo sé que estarà malament perquè, clar, aquest verb jo sé com fa el present simple, Jo m'ho he estudiat i sé que fa I am, you are, he is, it is, we are, you are, they are. Si tu t'ho estudies de memòria, doncs ja saps que aquí s'ha de ficar I am, you are, he is, she is, it is. It is. Llavors, si tu estudies, saps que aquí no has de posar be, sinó que has de ficar is. It is very cold in winter. Fa molt fred a l'hivern. Mirem un altre exemple. Aquí tenim una altra frase igual i un altre verb entre parèntesis. Podria ser que l'hagués de ficar igual, que no canviés, o que li hagués de ficar una S, perquè estem en el present simple. A veure, fixem-nos en el subjecte, en la persona, en aquest cas és un animal. Diu cats. Podríeu canviar cats per ell? No, oi? Perquè cats són gats, és més d'un. Per tant, no és una sola persona. Quan això passa, quan és més d'un, el verb es deixa igual i no es fica cap S. Cats catch mice. Els gats atrapen els ratolins. Si fos només un gat, sí que es ficaria una S, d'acord? També fem servir aquest temps verbal, hem vist que el fem servir per les rutines, els hàbits, que també el fem servir per coses que són sempre veritat, i també el fem servir per coses, per situacions que succeeixen sempre, always, normalment, usually, sovint, often, a vegades, sometimes, oh my, never. Què vol dir això? Doncs vol dir que si tu tens una frase en anglès que porta alguna d'aquestes paraules, el verb estarà en simple present. D'acord? Fixeu-vos, aquí tenim el Tim i la Sally. Veieu què fan? Juguen a cartes, oi? Però el que nosaltres farem ara és fer una frase dient, a veure, juguen a cartes quan? Fixeu-vos en el calendari. Cada dia no, oi? Perquè no tenen tic tots els dies. Només el dia 1, el dia 14, el dia 10, per tant, no juguen sempre a cartes, no podem dir sempre, no podem dir always. Tampoc podríem dir never, perquè hi ha algun tic. Per tant, ha de ser alguna de les altres, doncs heu de pensar què serà sometimes, a vegades, often, sovint, usually, normalment, doncs això depèn de la freqüència, d'acord? La frase ens queda Tim and Sally sometimes play cards. Si hi hagués molt més tics, hi hagués molt més dies marcats, podríem fer servir usually, normalment, però com que no hi ha gaires de tics, fem servir sometimes. Tim i Sally, sometimes, a vegades, play cards, juguen a cartes, d'acord? Tenim el sometimes, que sempre va a davant del verb. Aquestes paraules de color lila, que es diuen adverbs of frequency, que ens indiquen la freqüència quan passa alguna cosa, recordeu-vos, sempre surten en una frase que està en simple present i sempre van a davant del verb. D'acord? El verb en aquest cas és play. Veieu com el verb no porta cap S? Doncs per què? Perquè Tim and Sally és més d'una persona, és plural. Aquestes paraules ens indiquen how often things happen, cada quan passen les coses. Fixeu-vos, aquí teniu uns exemples de frases i aquí teniu la freqüència amb la que passen. Dad always cooks the dinner. Dad és el pare, com que és ell, el verb porta una S. Mom usually gets up early. La mare normalment s'aixeca d'hora. Veieu com porta una S? Perquè és la mare, és ella. Cindy often serves the net. Tim sometimes bangs the door. Fixeu-vos, tots els verbs porten una S. Ep, aquí baix no porta una S, porta ES.
Això és que més endavant en un altre vídeo, això ja ho veureu, Ja veureu per què porta ES. Però en definitiva, recordeu-vos, always, sempre, usually, normalment, often, sovint, sometimes, a vegades, i never, mai. D'acord? Totes aquestes paraules se'n diuen hint words, aquestes paraules que ens indiquen quan passen les coses. Every day, cada dia, always, sempre, often, sovint, never, mai, every Monday, cada dilluns, usually, normalment, sometimes, a vegades, i once a week, un cop a la setmana. Aquí tenim una frase, Tim eats an apple every morning, i la paraula que ens indica la freqüència és every morning i va al final de la frase, d'acord? Aquí hi ha unes quantes frases més, concretament 7. Anem a veure si podeu fer pausa en aquest vídeo i si podeu, doncs, copiar-les i subratllar quin és el hint word, quina és la paraula que us indica la freqüència, d'acord? I si no podeu fer-ho, si no fiqueu pausa, doncs jo ara us ensenyo la solució. Sometimes, la Tània a vegades beu té. Every day. Do you brush your teeth every day? Et raspalles els dents cada dia? Always. Jo sempre endreço la meva habitació. I always tidy up my room. Mondays. Betty works late on Mondays. La Betty treballa tard dilluns. We never go to school late. Never, mai. Mai anem a l'escola tard. Peter does not often get up late. Often, sovint. El Peter sovint no s'aixeca tard. I John and I go swimming every Sunday. El John i jo anem a nedar cada diumenge. Si us fixeu, algunes van al final de la frase i d'altres a davant del verb. Recordeu-vos, aquell grupet que us he ensenyat abans, always, never, sometimes, usually, often, aquestes van sempre davant del verb. La número 1, la 3, la 5, en canvi les altres van al final de la frase. I bueno, ens veiem aviat en un altre vídeo, d'acord? Vinga, adeu! Recorda, pots fer els exercicis que hi ha a la web i corregir-te. Tens la solució amb àudio, jo mateixa et parlo i et dic el perquè de les respostes.